El recuperat espai de la Casa Mestra va ser l'escenari del tercer i darrer concert d'estiu a la Fresca de juliol. Una proposta musical iniciada l'any passat i que, donat el seu èxit, s'ha reeditat aquest 2019. En concret, s'han celebrat 3 concerts amb el jazz com a punt de connexió. I a més hem buscat uns llocs adequats perquè la gent estigui bé, i en aquest cas la renovació de la Casa Mestra, aquí en el pati, la veritat ha sigut un èxit. El primer es va fer també a la Casa Mestra, el 5 de juliol. El segon s'havia de fer inicialment a la Masia Molí de Can Batlle, però la bona acollida del primer concert va obligar a canviar l'escenari per garantir un aforament adequat. Així, el segon concert es va fer a la pista exterior del Casino Valliranenc el 19 de juliol. I el tercer va repetir ubicació a la Casa Mestra. En aquesta ocasió va ser amb The Teasers Blues Band. Reveal these tears on my face. Claim that baby, baby, I'd rather be blind than to see you walk away from me, child. No. Amb aquestes 3 nits, Vallirana ha gaudit durant el juliol de bon jazz a la fresca en un entorn privilegiat. Una proposta cultural que va guanyant adeptes. Està molt acollidor i, la veritat, fa goig. I molt maco. Sí. Molt maco. A mi m'ha agradat moltíssim, perquè ho desconeixia, això. Y bueno, espero que nos gustará, porque el viernes pasado vimos uno de jazz y nos gustó mucho. And my baby don't love